La Conca de Barberà ha complert un any més la tradició del Divendres Sant. La cultura i la fe s'han mesclat als nombrosos actes litúrgics i populars que s'han fet a les diferents poblacions de la comarca. A l'Espluga, els actes del Divendres Sant a l'Espluga van començar a primera hora del matí, amb el Via Crucis que cada any es fa a l'Església Vella, i en el qual la comunitat cristiana es reuneix a l'entorn dels episodis del camí de Jesucrist cap al Calvari. Just després de l'acte litúrgic va tenir lloc l'arribada dels Armats de l'Espluga, que van fer un recorregut pels carrers del Caputx i el Castell en record al Via Crucis al Calvari, que es feia antigament a l'Espluga. Després de l'actuació al centre de la població, els Armats van visitar la residència Jaume I i van iniciar els torns de guàrdia a l'Església Nova, d'on van sortir els passos de la processó espluguina que es van poder visitar en diferents punts del poble. Per primera vegada, des del migdia fins la tarda, s'han pogut visitar els 6 misteris que es troben en diferents punts de la població, com aquest mateix del Natzarè, que es troba a la balma del carrer dels Ametllers. La Pietat, a la plaça de la Vila, el Sant Sepulcre, al Passeig Canyelles, la Mare de Déu dels Dolors, a l'Antic Hospital, i la de la Soledat, a la Font del Castell. El Sant Crist va ser exposat a l'Església Nova amb elements de la Passió i la Guàrdia dels Armats de l'Espluga. La bandera de la sang es podia visitar a la casa de Cal Saragossa. A les 5 es va oferir la celebració de la Passió, l'acte litúrgic central del Divendres Sant, i que es va poder escoltar en directe per l'Espluga FM Ràdio. A la tarda, després dels torns de guàrdia, els Armats van fer una nova actuació per dirigir-se a recollir els misteris amb la participació també dels grallers de l'Espluga. Es van fer dos recorreguts pel centre del municipi. A la nit, la pluja que va caure va marcar les processons de la majoria de poblacions de la comarca. A l'Espluga es va fer igual, inclòs el protocol de la bandera de la sang, encara que a mitja hora de retard. El més destacat va ser, però, l'absència del rector de la parròquia. Era la primera vegada que la processó del Divendres Sant es feia sense capellà.